Bona nit. Aquest cap de setmana s'ha acabat la Lliga de Futbol amb el rècord dels 100 punts del Barça. Aquesta temporada també ha servit per batre una altra xifra a nivell europeu. Mai enlloc, amb cap llengua, hi ha hagut un periodista que hagi vist i narrat per ràdio tots els partits oficials d'un equip durant 36 anys. Això significa haver transmès en català més de 2.000 partits oficials del Barça. Joaquim Maria Puyal, bona nit. Bona nit. Si en la ràdio no s'ha aturat mai, en la televisió fa pràcticament 20 anys que no li veiem. A TV3, però, hi ha deixat 3 programes, un concurs, un debat i un d'entrevistes que encara són a la memòria de molta gent. Aquesta setmana, com vostès recorden, jutjarem un cas d'una actitud lingüística que ens va portar en Rafeques la setmana passada, i no sap l'amic Rafeques com ha aixecat polèmiques aquest cas d'aquesta setmana. Per exemple, doncs, com vindran els fills, etc. Alguna decisió? No, en principi... Hem d'acomiadar els nostres amics que han quedat pitjor classificats, tot i que avui tots han fet un paper realment brillant. Les persones que venen aquí són vostès, i vostès parlen com volen, i vostès diuen el que volen, i nosaltres no fem res més que canalitzar, que donar un instrument per intentar conèixer quin és en cada cas el seu pensament. Amb aquest cant de l'amor voldríem brindar per totes les persones que ens han acompanyat al cau, moltes gràcies, per totes les persones amb les quals hem pogut fer tombs per la vida, per totes les persones que avui són aquí, per vostès i per tots els espectadors que ens han permès arribar a aquest final de programa amb la col·laboració de tots ells i dels companys de TV3. Si m'ho permeten, salut per vostès i salut per vostès. Ara ja podem desvelar que el cau, que el plató del Tom per la vida era aquest mateix plató. Per què no ha tornat a fer televisió en 20 anys? Perquè és una història que es va acabar, perquè a la vida has de, si pots permetre't aquest luxe, perquè és un luxe, treballar amb motivació, amb il·lusió, amb ganes, i perquè la televisió desgasta molt, cansa molt, i a mi em van canviar les regles del joc a mitja partida. Tenia por de la competència, de les audiències, de fracassar? El fracàs és un element permanent en l'imaginari de qualsevol persona que és damunt de la passarel·la, però més fort ha de ser el desig de caminar per la passarel·la i el desig d'exhibir allò que et demanen que facis les persones que t'han encarregat la feina. Parlant de passarel·la, em fa la sensació que estem fent una mica de teatre perquè no et sé tractar de vostè i avui faré una llicència i et tutejaré per l'amistat que ens tenim. De fet, jo crec que hauríem de declarar les nostres dependències emocionals. És a dir, em semblaria bé que a l'iniciar aquesta entrevista diguéssim, per exemple, que tu i jo som amics. Tu i jo som amics, sí. I vam sopar dijous en sortir d'un acte de l'Institut d'Estudis Catalans. I que hem parlat una mica d'aquesta entrevista. Que quedi clar, hem parlat d'aquesta entrevista, però ni a tu, per ser amic, ni a ningú aquí se li ha dit mai ni cap pregunta ni cap temari. És veritat, no m'has dit cap pregunta, però m'has dit que parlaríem de la comunicació, que parlaríem del país, que parlaríem de la llengua, que parlaríem del futbol. Això surt als diaris d'avui. I m'has dit també que explicaríem que fa 4 anys que em vas convidar a fer aquesta entrevista, però que finalment ha arribat el moment de tenir aquesta conversa. Ha costat, però l'hem fet. Molt bé, deixem-ho aquí. Tu tenies un programa que es deia Vostè pregunta, un altre que es deia Vostè jutja, amb això de tutejar. Sí. Avui per avui es dirien de la mateixa manera aquests programes? Sí. Jo tractaria de vostè la gent avui per avui, sí. Com ha canviat la comunicació Moltíssim. a casa nostra en aquests... Moltíssim. Si posem de referent tota la nit aquest any 76 que comences a fer el futbol en català, com ha canviat la comunicació? En aquest plató jo vaig entrevistar Pere Calders i el vaig tractar de vos. Alguna vegada he pensat que potser després, no ho sé, però potser hi ha hagut pocs entrevistadors que hagin tractat de vos a cap personatge. En canvi, el tracte de vos era vivíssim, la gent de la meva generació, sobretot fora de les grans ciutats. El pare se'l tractava de vos, a comarques, preferentment. Curiosament, hi ha llengües com el francès que encara mantenen aquest tracte de manera molt habitual. En canvi, nosaltres hem passat del vos al vostè i del vostè al tu amb una rapidesa extraordinària. A mi hi ha molta gent que em tracta de tu, gent molt més jove. Vaig al supermercat, no sé què, em diu, escolta, has agafat, no sé, una qüestió d'hàbits, però que certament un observador
els pot detectar i d'aquí en pot extreure conclusions. Parlàvem fa un moment de les audiències vinculades a la televisió. Ha condicionat els continguts televisius, aquests mesuradors d'audiència, aquest minut a minut? Ha condicionat el què? Els continguts dels que fan televisió, dels que fem televisió. Home, en la mesura que només interessa l'audiència, la quantitat d'audiència, i no es valora prou els continguts amb els quals s'aconsegueix aquesta audiència, és cert que la dictadura de l'audiència ve marcada pel share i això condiciona definitivament l'exposició de la gent davant la càmera. Però llavors, qui tria els discursos d'allò que consumim? Qui els tria? Tu expliques, per exemple, quan t'investeixen en la Rovira i Virgili, com a doctor honoris causa, que estàs un dia a l'estació de tren de la Garriga i veus una pantalla de televisió on fan un reality show i una senyora que queda embadalida i que està feliç veient allò que tu dius púrria. Allò t'obre un món nou. Dius, per aquesta gent la televisió li està arribant d'una manera... No és un món nou. La gent, com és natural, davant d'una cosa que crida l'atenció, bada. Si ara tu i jo sortim dels estudis de TV3 i aquí fora hi ha dos que s'esbronquen o hi ha un accident i l'un insulta l'altre, sense que arribin a les mans, diguem, doncs nosaltres badarem, això ens entretindrà. El que passa és que objectivament això tindrà molt poc interès des d'un punt de vista de millorar el nostre coneixement de les coses, etc. Si la televisió es dedica a ensenyar gent que es baralla, que s'insulta per qüestions que no tenen cap mena de transcendència, aconseguirà l'objectiu d'entretenir, probablement aconseguirà l'objectiu de tenir bones quotes d'audiència, però no aconseguirà un altre objectiu que a mi em sembla igualment interessant, que és el de, a través de la seva activitat, a través de la seva feina, oferir oportunitat de saber coses, oportunitat de tenir accés a diverses visions de la realitat, oportunitat de contrastar idees, és a dir, oportunitat de servir. Jo crec que aquest component de servei és exigible, no solament a la televisió pública, també a la privada, però evidentment jo estic molt equivocat perquè els que fan les lleis no pensen en això, canvien les lleis, el mercat mana absolutament i visions com la meva estan absolutament passades de moda. És el peix que es mossega la cua, no? Els programadors acaben fent allò que la gent més consumeix. Però la televisió, que no banalitza els continguts, també n'hi ha. Sí, però això passa... Sí, estem parlant de prime time i de televisió generalista. És a dir, si no parlem de prime time o de televisió generalista, evidentment hi ha de tot, no? Però jo conec el director d'un diari que el seu principal anunciant va tenir un pollastre bastant important i el responsable de comunicació del principal anunciant li va dir tu mateix. Què vull dir amb això? Doncs que si el principal anunciant es dona de baixa, l'empresari del diari té un problema, amb la qual cosa és lògic, des del punt de vista de la gestió del negoci, que no vulgui tenir problemes. El problema el té el periodista, que aquí té una dependència de cara a servir als seus lectors l'explicació de la realitat. I, a més, de cara als seus redactors i de cara al seu Consell de Redacció. I llavors ens trobem amb el pes del Consell de Redacció, el Consell d'Administració, el pes entre la gestió de la notícia, el pes entre la gestió de l'empresa i a trobar el punt d'equilibri entre cadascun d'aquests pesos. Per tant, la influència de la quantificació i la reducció de la quantificació del producte comunicatiu no és exclusiu de la televisió de prime time. Està condicionat per tot el sistema del funcionament del nostre mercat de comunicacions. Del periodisme, al capdavall, no només de la televisió, del mercat de les comunicacions. Sí, del mercat de les comunicacions, perquè, per exemple, ara s'està organitzant un pollastre important a la Camp de la Barça amb motiu d'aquest festival que faran unes quantes entitats organitzadores, i jo sé que de cara als sponsors, doncs, els diversos agents impedeixen que els altres portin segons quins sponsors que són incompatibles amb alguns dels que tenen els altres. És a dir, que el tema dels interessos ha transcendit l'àmbit dels departaments comercials. El tema dels interessos forma part de l'àmbit de les comunicacions. I això ho hem de tenir presents tots els que fem comunicació, també els directors dels diaris i també els directors de programes com aquest. Vas fer un manifest el 2006, crec, al Col·legi de Periodistes, sobre el periodisme com a ofici amenaçat, que ja deies una miqueta això, de la dependència dels interessos, del poder econòmic i polític. Això no ha canviat, però és que abans ja devia ser igual. Sí, mai hem sigut exemplars, mai hem sigut exemplars. No, però, per exemple, aquest cap de setmana, el Josep Maria Huertas Claveria se li ha dedicat una plaça, que era la plaça de Can Felipa, al Poblenou de Barcelona. En Vázquez Montalbán té uns premis que porten el seu nom. És a dir, homenatgem periodistes d'abans perquè els d'ara no tindríem tants mèrits per merèixer-ho? Jo crec que en cada època hi ha hagut gent amb molt bona actitud i gent amb molt bona disposició. I per tant em semblaria injust
situar en un lloc fora mida, podríem dir, o magnificar en excés determinades perfils. Cosa que ja estem fent, perquè quan tu m'entrevistes avui a mi i em dediques una hora d'aquest programa, m'estàs donant una dimensió amb la qual jo no m'hi acabo de sentir còmode. La veritat és aquesta, perquè penses, què diré jo durant tanta estona que no hagi dit mai? Què faré per no repetir-me? Què faré per ser interessant? Com podrem estar tanta estona parlant de temes que potser a la gent no li interessen? És a dir, la preocupació pels continguts és permanent i la meva obligació és mirar de complaure't a tu i sobretot als nostres espectadors, com la teva és mirar d'aconseguir que l'entrevista sigui interessant. Jo estic segur que això, el Huertas en el seu moment, el Vázquez Montalbán en el seu moment, i molts dels actuals i dels futurs això ho faran. La clau és que en cada circumstància s'adaptin al moment, s'adaptin a allò que s'exigeix en la circumstància. El xamà, o el sentís, o el Planes, doncs són periodistes. Després cadascú el jutjarà com voldrà, però que en els seus moments han tingut actituds que a mi m'han semblat dignes de ser observades amb respecte. Ara hi ha un tema afegit, que és la crisi econòmica. Però parla del Segarra. O del Carles Soldevila i de tants altres. La crisi afegida fa ploure sobre mullat, és a dir, aquesta crisi del periodisme, sí, les empreses i les indústries periodístiques també entren en crisi, també hi ha EROs, també hi ha baixades de sous, és redundant aquesta dificultat per fer bé el nostre ofici? Jo crec que estem en un moment d'una gran convulsió, en un moment d'una gran turbulència, i això fa que se sacsegi el cistell. Però la gent necessita comunicar-se, la gent necessita saber coses. Els tuits van bé, però no poden reflectir un pensament complex. No es pot reduir amb un missatge curt una idea que necessita ser raonada i que necessita ser explicada. La transmissió del coneixement és imprescindible. No podem fer pivotar totes les comunicacions col·lectives a partir de la cosa immediata i de la cosa fàcil. Jo estic convençut que el periodisme té espai en la societat d'ara, en la societat del futur. El que passa és que hem de trobar els esquemes que ens permetin arribar a aquests espais i els nostres empresaris s'han d'adequar també per dimensionar les seves companyies de la manera ajustada a les noves necessitats. Perquè l'equació de menys periodisme, menys democràcia continua vigent. Jo crec que sí. Parlaves del Twitter, l'Erdogan, el president de Turquia, diu que la revolta que està passant al seu país és culpa de Twitter. Els presidents diuen qualsevol cosa per seguir el poder. I per perpetuar-se. Segons Sebastià Serrano, que també coneixes molt bé, que és el teu director de tesi doctoral, diu que després que ens vam separar dels ximpancers ha passat 1 milió de generacions. Amb el món digital som en un canvi de civilització comparable només a l'aparició de l'escriptura? Jo no podria dir això perquè em falta perspectiva històrica i coneixement. Hi ha una cosa que et vull recordar, Xavier, i és que jo sé poques coses. El que passa és que en aquesta professió nostra, doncs a vegades, potser pel simple fet que ja ets una mica gran, doncs es considera que tu sabràs coses i diràs coses. Però a mi tenir aquesta visió de perspectiva, de poder comparar els diversos espais de la humanitat en què canviem de paradigma i saber en quin moment, en el paradigma actual, si equival a aquell o equival a aquell altre, no ho acabo de saber. El que sí crec és que hem viscut un procés tan ràpid, tan enormement ràpid. Jo de petit, per trucar per telèfon a Mataró, havia d'anar a la plaça Catalunya i a la telefònica fer cua, em donaven un número, el meu pare, vaja, o la meva mare, i aleshores arribaves allà al taulell i demanaves el número d'Arenys o d'on fos, i aleshores d'un moment una senyoreta posava ja unes clavelles, no? Badalona, ponme Arenys, no sé què, i al cap de 5 minuts o 10 minuts... Tan vell ets? Doncs això passava als anys 50, Esclar, això passava als anys 50. I si anaves amb una població, diríem, petita, doncs havies d'anunciar la conferència amb unes hores abans, uns dies abans. La gent es comunicava per telegrames, tu te'n recordes d'això també, no? Aquest canvi ha motivat que hagin patit una accelerada immensa, enorme. Jo no sé si és un canvi de paradigma comparable als ximpancers, però sens dubte és un canvi enorme. Ara bé, nosaltres continuem tenint una facultat que no tenen els ximpancers. Què és? Que parlem. I la paraula ens dona una categoria, ens dona la capacitat d'elaborar el pensament, la capacitat de comunicar-nos, la capacitat de mentir, parlaves del Sebastià Serrano, ell parlaria molt de la mentida, la capacitat
de convèncer, la capacitat de seduir, la capacitat d'explicar. La paraula ens dona la capacitat d'interpretar el món i la vida. I aquesta és una característica dels éssers humans que ni la digitalització, ben o mal entesa, ens podrà aprendre. Això ho diu un doctor en lingüística per la Universitat de Barcelona, perquè fa 40 anys, quan treballaves pel José María García, pel Botano, quan connectava amb Barcelona, et deia doctor Puyol. Ara és veritat, ara series doctor, cum laude, premi extraordinari per una tesi. No m'estranya havent trigat tants anys a acabar-la i a fer-la. És veritat. Quan estàs molt de temps fent una cosa, com a mínim que et surti una mica bé. Una mica bé. Sí. Quina hipòtesi pretén demostrar la teva tesi? Bé, bàsicament, més que arribar a una hipòtesi així fàcilment explicable en un minut, el que voldria és veure quins elements configuren l'estructura del discurs a la televisió. És a dir, quins elements formen part de les premisses i quines gramàtiques articulen aquests elements perquè els discursos acabin sent els que són. Fa 4 anys vas entrar a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. No sé si li fem prou cas a l'acadèmia, a l'Institut d'Estudis Catalans, als catalans. Jo diria que no sé si fem prou cas a les nostres coses, els catalans. Jo vaig entrar a l'Institut d'Estudis Catalans pura i exclusivament per la meva condició de persona que ha articulat a través de la llengua missatges mediàtics. I en els diversos perfils de la secció es va considerar que un perfil d'aquest estil era convenient. No pas per la meva excel·lència lingüística ni pel meu coneixement com a filòleg dels temes que fan al cas. La meva aportació des d'aquest punt de vista es limita, per tant, igual que la del Mario Serra, que acaba d'entrar fa molt poc, per exemple, doncs a observar la llengua des de l'òptica de l'ús que se'n fa als mitjans de comunicació. I els mitjans de comunicació no podem, crec jo, seguir dòcilment totes aquelles desviacions o totes aquelles modalitats o tots aquells populismes o totes aquelles barbarismes o expressions vulgars que diu el carrer, que fa molt bé de dir-les, perquè el carrer parla com parla el carrer, però els mitjans hem de tenir un registre que, sense ser encarcarat, sense ser falsament docte, sigui un registre ajustat al nivell, al prestigi que se suposa que ha de tenir qui parla de cara al públic i qui parla en nom d'una institució com és, per exemple, TV3. Des d'aquest punt de vista, jo crec que hauríem de tenir un discurs més curós tots plegats, els d'aquesta casa i els de les altres com aquesta, i també els mitjans de comunicació escrits, perquè els mitjans no poden reflectir les distorsions del carrer, insisteixo, tampoc poden estar encallats amb una norma que potser fins i tot algú podria considerar a vegades arcaica, però perquè han de ser sobretot útils, han de tenir un registre comunicatiu, entenedor, fàcil per la gent, però no per això allunyat gaire de la norma. Et decep, per tant, que professionals de la comunicació que tenim la llengua com a matèria primera de la nostra feina no tinguin aquesta cura o aquest rigor que tu sí que has tingut? Bé, jo he intentat tenir-lo, això no vol dir que de tant en tant no em deixi anar una, perquè, com deia la meva àvia, de coses d'aquestes se t'escapen com de les ases als pets. Però a mi això em sembla que és exactament igual que si un pianista de tant en tant no dona la nota. És a dir, és un problema purament tècnic. Nosaltres tenim una professió que articula un element que és la llengua, tant si parlem en català com si parlem en castellà com si parlem en anglès. El que passa és que si no parlem un bon anglès, la BBC no ens contractarà. Si no parlem un bon castellà, ens destrossaran els crítics de les televisions espanyoles. En canvi, no parlem un bon català i continuem vivint tan tranquils. En què ha canviat la llengua catalana en 36 anys? Home, ha canviat a moltes coses. La catalana i totes, perquè la llengua és una cosa que està en permanent canvi. L'única cosa que fa l'acadèmia és de tant en tant mirar de fixar uns punts en el recorregut que són una referència, però la llengua és una cosa viva, que evoluciona, que no es pot considerar que en cap cas que puguem fer una fotografia fixa i dir, mira, és això la llengua. Per tant, el català s'ha enriquit o s'ha empobrit? Aquests són conceptes equívocs, també, perquè... Ha evolucionat. Ha evolucionat, això mateix. És com si diguéssim, el llatí vulgar s'ha enriquit o s'ha empobrit a mesura que ha anat evolucionant. Doncs ha evolucionat. El que passa que a vegades les evolucions són motivades pel que en podríem dir processos, per dir-ho així, comprensibles o lògics o generals, i a vegades s'acceleren per circumstàncies determinades, com passa quan hi ha llengües en contacte. Que a l'haver-hi dues llengües en contacte, i sobretot en societats en les quals s'assumeix el que en podríem dir la condició del bilingüisme, la llengua potent acostuma a imposar les seves estructures, les seves solucions, les seves normes, perquè els parlants, com és natural, no van tot el sant dia amb un diccionari i amb una referència gramatical. Parlen com els surt. La llengua ha evolucionat també per la immersió lingüística a les escoles. Ara hi haurà la llei verd. S'ha d'aplicar o
comunitat educativa, pares, mestres, qui sigui, s'ha de rebel·lar contra aquesta llei? Això ho han de dir la senyora Rigau i els representants dels professors, dels pares i dels mestres. A mi no m'ho preguntis. Tens idea del temps, però. Jo crec que a la vida tothom ha de fer el que cregui que ha de fer. Vull dir, el senyor Wert, jo crec que si creu que ha de fer això, doncs deu fer-ho, perquè algú li ha dit que ho faci, deu estar d'acord el seu gabinet, el seu govern... Tu tens vincles amb Menorca. Ara, quan voles cap a Mahón, no et sulfura que la política putinegi la llengua? Els temes aquests de Mahón i de la H i la no H, més o menys fa temps que existeixen i hi ha gent que el remena. A mi, però, quan em vaig a Menorca, el que m'agrada és xerrar amb sa gent, anar a fer esfosquet un ginet i amb ells sempre mos entenem. I com a membre de l'institut, que del català de la franja n'haguem de dir la pau, no us esquinça les vestidures? Avui, crec que és avui, el Pep Riera publica a l'Avui una declaració feta en vida de Franco, en la qual explica, és a dir, publica una carta de membres de la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua, que jo aconsello a qualsevol persona que tingui l'Avui a les mans que la llegeixi, perquè respon contundentment a aquesta pregunta teva. És a dir, no hi ha el més mínim dubte, estem parlant dels anys 70, en vida de Franco, no hi ha cap mena de dubte sobre la unitat lingüística del català. Les variants balear, la variant valenciana, allà parla de la forma del... no sé ben bé com ho diuen, però diuen el català territori francès en territori espanyol i fins i tot en la ciutat italiana de l'Alguer. O sigui, el text és contundent en aquest sentit. Hi ha persones que volen tergiversar la història? Sí, tota la vida hi ha hagut gent que ha volgut tergiversar i és important que des dels mitjans aclarim les coses. Però jo, la irritació i aquesta cosa que ara tu invocaves, jo la deixaria per altres qüestions. Però per què costa tant d'entendre que una llengua, parlar una llengua, no va contra ningú? Que va a favor de la cultura o de les cultures? Perquè això no és que costi d'entendre, és que hi ha gent que té altres objectius i que aprofita tot el que passa per fotre-ho a l'olla. I si convé és la llengua, i si convé és el Barça, i si convé és el país, i si convé és el que sigui. La llengua, el que passa és que la llengua nostra, malgrat totes les dificultats, malgrat tots els problemes que ha tingut, malgrat tants anys de no accedir als aparadors públics, malgrat la persecució, doncs ha aconseguit arribar al dia d'avui, malgrat els errors lingüístics que podem comentar i totes les coses que tu vulguis, amb una vitalitat i amb una capacitat de saltar a l'aparador públic que naturalment fa molta por a molta gent. Fixa-t'hi, això m'ho deia l'altre dia en Jordi Mir, que havia fet la donació del seu fons a l'Institut d'Estudis Catalans, em deia, fixa-t'hi que els enemics de Catalunya a Catalunya manifesten els seus punts de vista en català. És a dir, que no hi ha ni per part d'aquelles persones que tenen un punt de vista que podria perjudicar o que pot perjudicar els interessos de Catalunya, no tenen l'atreviment de fer-ho en castellà perquè entenen que ho han de vehicular a través del català. Això, independentment dels continguts dels missatges, des de l'òptica purament de l'eina com a instrument, és un èxit de la llengua. Jo recordo quan feies La vida en un xip, que en el teu despatx, a tocar de la teva taula, tenies una cita del Salvador Espriu, dels versos d'Ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Aquesta ha estat la màxima que t'ha guiat? Vejam, jo no he tingut mai l'aspiració de salvar res des del punt de vista lingüístic. El que passa és que hem d'articular missatges a través d'una llengua i jo he tingut consciència des de molt jovenet que la meva llengua era el català. Però això no m'ha impedit estimar el castellà. Jo estimo el castellà i a mi m'agrada parlar en espanyol i a mi m'agrada llegir en espanyol. I tampoc m'ha impedit, naturalment, mirar d'aprendre alguna altra llengua, que parlo com puc. El que passa és que una diferència és que tu puguis parlar 2, 3, 4 llengües, que puguis llegir en 2, 3, 4 llengües, que puguis identificar-te fins i tot amb aquestes llengües i que en un determinat, si estàs enamorat d'una dona, puguis sortir una frase en italià, en un moment així d'eufòria, si és que es pot dir així. I l'altra cosa és que tu creus que la teva llengua és l'italià. Això són dues coses diferents. Des d'aquest punt de vista, jo he treballat en català amb la mateixa naturalitat que el Gabilondo ha parlat en castellà.
i a ningú se li acudiria preguntar-li al Gabilondo si ha presidit tota la seva vida la voluntat de parlar en castellà o de salvar el castellà. No, ell ha parlat en la seva llengua, com el Letterman ha parlat en anglès, doncs jo he parlat en català, amb aquesta naturalitat, sense anar més enllà. En Europa, si eres pequeño, no cuentas para nada. Això no ho ha dit un poeta, ho ha dit Mariano Rajoy aquest cap de setmana i ha sigut notícia. El discurs de la por, per dir-ho així, funciona comunicativament parlant, com a estratègia? No ho sé. El que jo crec que no funciona és el discurs estúpid. Hem de fer una pausa d'aquelles que dius que s'ha de deixar perquè el convidat... És a dir, si eres pequeño... Aquesta frase no l'entenc. No l'entenc, aquesta frase. Com és la frase? En Europa, si eres pequeño, no cuentas para nada. O sigui, Andorra no compta per res, Dinamarca no compta per res, el Benelux no compta per res... El Vaticà compta una mica. El Vaticà no compta per res. Home, a no ser que parlem de l'alçada de les persones, suposo que no parlava d'això. Segur que no. És a dir, les coses... Aquests reduccionismes a mi no m'agraden. I aquestes preguntes, com aquesta que m'acabes de fer ara, tenen el perill que la rèplica sigui tan reduccionista com la pregunta. I aleshores entrem en una espiral cada cop més estúpida, perquè jo també contesto estupideses, i tu més, i el dit a l'ull, i el dit a l'ull, i el Mourinho, i no sé què, i ja hi som, no? Doncs més val apartar-te d'aquests discursos. Com a teòric de la comunicació, i analitzant en Rajoy, que en diverses ocasions posi... Escolta'm, abans m'has dit lingüista, ara em dius teòric de la comunicació. Jo sóc purament un professional que s'ha estat tota la seva vida treballant, que ha treballat molt, que ha reflexionat el que ha pogut i que ha fet aquestes 4 idees escrites en 4 llibres, però jo no sóc un teòric de la comunicació. És a dir, jo sé 4 coses... Però en el teu taller de comunicació, els últims 15 anys, estudies casos. Sí, és veritat, però jo sé 4 coses. És a dir, hauríem de situar-nos en la diferència que si tu tinguessis aquí, doncs què sé jo, alguna persona amb autoritat acadèmica, com Déu mana, podria parlar amb un coneixement de causa que jo no tinc. Jo parlo sobretot des de l'experiència, des de la praxi. D'acord. La pràctica de posar els periodistes, que fa sovint Rajoy, en una sala, ell fent la roda de premsa o les seves consideracions en una altra i que els periodistes ho vegin a través d'una pantalla de plasma i sense fer preguntes, és aconsellable això per un governant? Home, per un governant li va perfecte. Però per la seva imatge no. Perquè la gent la critica. No sé, però estem parlant de la imatge del governant, de la gent. Jo preguntaria per què no parlem de la pregunta que ha de fer el periodista. Si la pot fer. Doncs clar, és que si no pot fer preguntes al periodista, per què hi va? Hi ha coses d'aquestes que no me les explico. A les rodes de premsa del Barça, perquè clar, parlar del Rajoy és molt fàcil, i fotre's en Madrid és molt fàcil, però parlem del Barça. Rodes de premsa del Barça. Una pregunta per mitjà. Aixeques el dit, et toca una pregunta i ja no pots preguntar més, només en tens una de pregunta. O sigui, si sou 3 del teu mitjà, només una pregunta. Aleshores, fas la pregunta, quan l'has fet et foten el micro. Això què vol dir? Que no pots repreguntar. Que no pots repreguntar. Per tant, no fa falta anar a buscar el Rajoy. O sigui, a casa nostra ens passa això, no? Llavors, jo et pregunto, per què no ha jugat Valdés? I tu em contestes, doncs, és una decisió tècnica. I ja està, pregunta següent. Clar, la resposta no m'aclareix res. Què passa? Que en aquesta situació jo sóc tractat d'una determinada manera, però no sóc jo el tractat d'una determinada manera. És el soci, el seguidor, l'oient, el lector, que jo represento que és tractat d'aquesta manera, perquè no li puc explicar allò que jo vull saber. I el mateix sistema m'ho impedeix. I això que dic del Barça, naturalment ho podria dir de molts altres clubs, ho podria dir de moltes altres institucions, el famós «això no toca», del president Pujol. Vostè no em pregunti això, que ara això no toca. És a dir, aquesta idea que els que parlen són guàrdies urbans que desvien el tràfic quan els convé. Dic això perquè ara tampoc vull que ningú es pensi que jo estic atacant el Departament de Comunicació del Barça, amb el qual tinc una molt bona relació privadament i professionalment a través de la TDP. O sigui, no estic criticant específicament aquest o aquell, sinó una manera de fer a la qual els periodistes ens hi estem acostumant, i ens hi hem acostumat. Entre altres coses perquè hem d'arribar a una declaració a la redacció, entre altres coses perquè hem d'enviar un tuit, entre altres coses perquè hem de cobrir ara mateix una informació pel nostre lloc web o pel que sigui. I, per tant, anem darrere d'una pastanaga que afavoreixi la viralitat, que afavoreixi una sèrie de coses, i en canvi ens oblidem el contingut, que és la base, que és l'essència de la nostra feina. Tornarem al Barça d'aquí una estona. Has esmentat Jordi Pujol. En què ha canviat? Tu deia abans sobre la comunicació, sobre la llengua. En què ha canviat Catalunya en 36 anys? Home, ha canviat moltíssim, Catalunya de 36 anys. Moltíssim.
Ha canviat molt. Tu deies en el discurs del català de l'any, el futur del nostre poble depèn de nosaltres. N'estàs segur? Jo crec que sí. Però Rajoy i Rubalcaba no és que no vulguin parlar d'independència, no volen parlar ni de dret a decidir. Sí, però a mi m'és igual, això. Per què creus que sí, doncs? Home, perquè el Rajoy fa el que li sembla, el Rubalcaba fa el que li sembla, i fa bé el senyor Rajoy de fer el que li sembla, i fa bé el senyor Rubalcaba de fer el que li sembla, però si aquí hi ha 1 milió de persones, o 1,5 milions, o 800.000, que fan el que els hi sembla, doncs aquí tothom fa el que li sembla. I l'únic que hem de fer, quan tothom fa el que li sembla, és veure els punts de trobada que pot arribar-hi, que pot arribar a haver-hi. És a dir, pel fet que el president del govern digui una cosa, o el president de l'oposició del govern espanyol digui una altra cosa, això no anul·la la voluntat, la manifestació de centenars de milers de catalans, o de milions, no sé de quants catalans, perquè no sé de quants estem parlant, que de manera explícita responen no solament a aquell principi, diríem, cultural, sentimental del catalanisme que històricament s'havia vist més o menys amagat o més o menys, en fi, als petits raconets socials i clandestins gairebé, sinó que ara això ha sortit a l'exterior en un nombre important de gent, molta de la qual són nouvinguts, això hi ha afavorit la crisi econòmica, això hi ha afavorit diverses circumstàncies, i la resposta a això doncs ha estat no inversions a Catalunya, no a l'Estatut, no al pacte fiscal, sentències del tribunal, etc. I, esclar, aquesta és una realitat. Una altra cosa és... Una realitat que s'ha d'explicar, i això fem els mitjans. I igual que abans ens preguntàvem qui tria els nostres discursos que consumim, ara et pregunto, qui té els altaveus per difondre aquests discursos? Clar, aquesta és la història. Una persona que visqui a Valladolid, l'exemple més bo és el de Salamanca. Jo tinc un amic de Salamanca que la història dels papeles de Salamanca, els diaris de Salamanca la van explicar sempre malament. I ell, que és amic meu, tenia una posició respecte als papeles de Salamanca comparable a la que hauria tingut jo si hagués viscut sempre a Salamanca i només hagués consumit mitjans de Salamanca. Quan t'oculten una part de la veritat i només t'ensenyen una part de la veritat, et quedes convençut de determinades coses. Aquí tenim, en certa manera, la sort de poder-ho veure tot, de veure les cadenes espanyoles i veure les cadenes d'aquí. I veiem quants mitjans d'aquí reflecteixen la nostra realitat, com ens sembla que l'han de reflectir, com persones que no comparteixen els punts de vista del catalanisme aquí tenen acollida i, en canvi, difícilment, molt rarament, molt excepcionalment, persones d'aquest estil tenen acollida, persones que defensin el catalanisme tenen acollida als mitjans de Madrid. És veritat que aquí, amb el comandament, podem veure els mitjans d'aquí i els mitjans que emeten des de Madrid, però fins a l'arribada de la TDT, per exemple, dels 10 canals que teníem al comandament, 4 parlaven en català. Ara n'hi ha 5 que parlen en català, però en el comandament n'hi tenim 100, no 10. Per tant, a cada vegada hi estem perdent llençols. És veritat, és veritat. Solució? Home, la solució és la llei. La solució és la llei. La llei que s'ha de fer. O que ja està feta. Hi havia una llei molt bona, la llei de l'audiovisual, que la van canviar fa un parell d'anys, amb suport de partits catalans. I aquesta llei va ser un pas enrere. Tenim el CAC, que avui ha fet una acció interessant. Segons em sembla, segons he sentit, avui el CAC ha fet una acció a Madrid reclamant per la informació que es va donar recentment de Telemadrid sobre el tema del catalanisme i el nazisme. Aquestes coses són intolerables, Com és intolerable mentir? És a dir, tu no pots mentir per televisió, no pots mentir per televisió. Hauria d'haver-hi un sistema organitzat de manera que estigués la mentida. Igual que... Sí, home... Ara es menteix més que abans, per això? Sempre s'ha mentit, sempre. I s'ha de penalitzar o s'ha de destacar o s'ha de... Sempre s'ha mentit, el que passa és que la mentida per televisió és molt més ben tolerada que la mentida de la parella. Estem donant voltes a... A què? A la mentida, des de fa estona. Sí, però és veritat, és veritat. També parlar de veritat és parlar d'una qüestió difícilment escatible, perquè, en fi, traiem ara aquí una discussió filosòfica. No sé, és mentida el que vas dir tant en el pregó de la Mercè com en el discurs del català de l'any, que si els catalans anem junts som imbatibles. Quan jo dic això, ho dic en el sentit de dir, si nosaltres perdéssim de vista les diferències que tenim respecte a la manera com s'han de fer les coses i poséssim com a objectiu prioritari allò que nosaltres considerem que és essencial per la plena expressió del nostre país, aquí tindríem una força sense esquerdes.
Però aquí som tants caps, tants barrets. Abans tu posaves l'exemple que et consta d'això dels sponsors del concert del Camp Nou per la Llibertat, on no ens acabem de posar d'acord ni nosaltres. Bé, perquè fer un pas com el pas aquest de la consulta, clar, vulguis que no, això és una cosa, entre cometes, revolucionària. I hi ha moltíssima il·lusió de centenars de milers de persones. Quan dic centenars de milers vull dir que jo no sé quants són. Potser són 18 centenars de milers, perquè són 1.800.000, o sigui, no sé quantes són. Però esclar, tota aquesta gent veu algun líder polític que hi juga fort, veu algun altre líder polític que també juga al bigoti, veu alguns altres líders polítics que ho tantegen d'aquella manera, en veu uns altres que estan en fase de retrocés però no acaben de retrocedir, uns altres que es situen clarament en contra però aquests ja són minoritaris. I aleshores miren al voltant de la societat i noten que no hi ha per part del poder, d'allò que serien els agents del poder, no? La part econòmica, la part industrial, el teixit que pesa a la societat, aquí no hi ha el punt de decisió. I aleshores, clar, aquí ens movem en una mena de partida d'escacs en la qual les forces no acaben d'estar clares del tot, però la voluntat de la gent hi és, l'energia de la gent hi és, i aquí és on jo crec que és el moment que convé que la política, hem de reivindicar la política. La política ens ha de resoldre aquestes coses, perquè si no, no anirem bé. I si els partits estan en crisi, si els partits estan desprestigiats, doncs que es prestigin, que facin purgues, que s'arreglin com siguin. Però més política vol dir més democràcia, i més democràcia vol dir més justícia. I aquest és un principi bàsic, és un principi essencial. I si nosaltres hem d'atacar un tema tan important com és la concepció d'Espanya, mira, l'altre dia el Martí de Riquer recordava, perdó, el Borja de Riquer, recordava una frase de l'Alfons XIII, que deia: Espanya ja està construïda. Vaig llegir una entrevista, sí. Ja està construïda. És a dir, és allò d'una cosa que ja ha fet intocable per sempre més. Lluitem contra això, dit fa pràcticament 100 anys, o gairebé 100 anys. És molt difícil, però això no vol dir que no sigui possible. Fa un any, en el discurs del català de l'any, de cop i volta et vas girar, vas mirar el president Mas i li vas dir: em permeto dir-li que veig una espurna de solitud en els seus ulls. No és molt agosarat dir-li això al president d'un país? A vegades sóc un inconscient. Aquesta nit no, estàs molt mesurat. No ho crec. Però ha passat un any, no veus el president Mas molt més sol, perquè també han passat les eleccions entre el teu discurs i ara, molt més sol que no llavors quan li vas dir? Jo no crec que estigui tan sol el president Mas. Crec que no ha aconseguit tenir a prop aquests elements socials potents sense els quals és impossible fer un pas cap enlloc. Però també crec que no ha decebut votants d'ell i votants que no són d'ell en el compromís que ell individualment va acceptar i va dir. I també crec que hi ha gent que potser no l'ha votat, però no tant per ell com per la confiança del conjunt de la proposta de la coalició, més que per ell personalment. Potser estic desviat per un punt de confiança que a mi em mereix aquest home, amb el qual en privat només hi he parlat una vegada a la meva vida. O sigui, no tinc, per tant, cap raó per argumentar aquesta confiança més enllà d'aquesta impressió que tinc. I aquesta vegada li vaig preguntar: president, TV3 i Catalunya Ràdio són molt importants. I jo crec que són molt importants perquè han guanyat la Lliga de Primera Divisió des de fa moltes temporades. Jo vull saber, si vostè m'ho pot dir, si TV3 i Catalunya Ràdio continuen jugant a Primera Divisió i continuen volent guanyar la Lliga. I ell què li va dir? Això m'ho va dir ell a mi. No, això era una francesilla, Ell em va dir que sí. Ara parlarem de la corporació. Ah, sí? Doncs parlem. Sí, és que hem de fer una pausa aquí. Després parlarem de la corporació. Ara parlarem de corporació. Ara o després? Ara parlarem de corporació i després parlarem del Barça. Una mica d'ordre. Però mirant la documentació per preparar aquesta entrevista, hem trobat que en el vostè jutge hi van participar 3 persones que en un moment determinat després han tingut notorietat pública i ens agradaria jugar a veure si els reconeixes a la pantalla. El primer és aquest. Home, deixa'l sentir. És molt clar que el català s'ha de normalitzar a tots nivells. Hem començat, doncs, realment s'ha passat una època difícil, però això s'ha de superar i he passat prou temps ja per superar-ho. No és l'entrenador del Girona, les americanes li venen grosses i el telèfon
d'aquella època. Com deies abans, ha passat molt poc temps i ja no ens en recordem d'aquest model. Saps una cosa? No havia vist mai més aquesta imatge després d'aquell programa, però és evident que és l'Ernest Benach. És evident, és evident. Segona prova també bastant fàcil. Jo tenia por que s'interpretés la meva defensa d'aquests fills com una acusació a la llibertat del pare. Jo estic completament convençuda, com tu, que el pare té tota la llibertat del món a casar-se amb qui vulgui i com vulgui. La Mònica Terribas, no cal dir-ho, amb una veu més aguda, potser pels nervis de votar com a concursant en un programa en el Vostè jutge. Aquell dia t'hi vas enamorar professionalment, ja? Home, de la Mònica... La Mònica era una dona que vessava professionalment. Jo privadament li deia Supermònica, perquè totes les coses que feia la Mònica demostraven la conjunció de dos principis que no són tan fàcils de trobar. Un enorme talent i una enorme capacitat de treball. Les dues coses amb magnituds incontrolables, podríem dir. I aquesta defensa que va fer era difícil, però hi va posar tot l'entusiasme i tota la pancada que feia falta. Com la posa ara encara amb els projectes. I la tercera prova d'aquesta persona que va participar al Vostè jutge, a veure si aquest et costa més de reconèixer. Per a mi és una autèntica indecència que es continuen gastant milions i milions en armament. Mentrestant, cada setmana moren, segons dades de l'UNICEF, 280.000 nens de fam. Per l'accent, potser? No sé qui és. És el teu cap, és el meu cap, és el Brauli Duart, el president de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. No ho sabia. Més enllà del que et va dir Artur Mas en aquell dia, en aquella conversa privada que vau tenir, com veus Catalunya Ràdio i TV3? Artur Mas em va dir que ell creia que era molt important que TV3 i Catalunya Ràdio continuessin tenint un pes potentíssim en la comunicació del nostre país. No recordo exactament les paraules. Jo vaig celebrar sentir això, perquè jo crec que TV3 i Catalunya Ràdio són imprescindibles. Són pals de paller de la nostra estructura comunicativa. Diríem, em vaig treure un pes de sobre quan vaig sentir això. El paper que ha fet la corporació en 30 anys el sabem tots. Quin és el paper que ha de continuar fent? Bé, no sé si el sabem tots, el paper que ha fet en 30 anys la corporació. És prou innegable. Sí, però no sé si l'hem observat. O sigui, va néixer TV3 i van comprar aquí no sé quants metres quadrats. Van fer més canals, Catalunya Ràdio, va entrar no sé quanta gent. Tot això va passar, va passar. I quan dic que no sé si ho hem observat amb prou deteniment, vull dir, al llarg de tot aquest creixement, jo no sé si va haver la previsió necessària, la capacitat d'anar veient en cada moment la mesura que tenien aquestes empreses en funció dels resultats del mercat, la incidència que tenia en l'equació de la línia comercial amb la línia de servei públic, una equació que tampoc ha quedat gaire resolta, perquè fixa-t'hi que els temes de si TV3 ha de tenir publicitat o no, Catalunya ha de tenir publicitat o no, doncs encara no estan aclarits del tot, però en canvi hi ha programes que tenen una clara vocació comercial, el meu sense anar més lluny. Avui hi ha un article de Vicent Sanchis a l'Avui amb el que hi estic molt d'acord. Programes com el meu, doncs són programes que han de generar ingressos comercials que facin que ni una pesseta del diner públic hagi d'anar a parar amb aquests programes. Principis d'aquest estil, al llarg dels anys i d'altres, a l'anomenar responsables de les cadenes, han privat criteris que no estaven associats directament als resultats de la gestió. Quan hi ha hagut un canvi de govern, hi ha hagut un canvi de cúpules. Els mateixos membres dels consells han respost, segons està normativitzat, a criteris de representació de partit que jo abans defensava els partits, però una cosa és defensar el sistema de partits i una altra cosa és defensar els interessos dels partits més enllà del que podríem dir els interessos generals d'una corporació, els interessos generals d'un instrument social que ha d'estar al servei de la gent. Des d'aquest punt de vista, ara tenim un problema molt gros, i és que l'aprimament és indiscutiblement necessari i compte que TV3 i Catalunya Ràdio s'han aprimat moltíssim. Aquí només sentim vaja, no, això tampoc és veritat, però hem sentit moltes protestes del sector sanitari, de l'escola, però TV3 i Catalunya Ràdio han fet un esforç comparable absolutament amb aquests altres esforços. I això és una realitat.
però també és una realitat que la gent que treballa amb aquesta casa i la gent que treballa a Catalunya Ràdio és una gent a la qual se li han donat unes garanties en un moment determinat, una gent que, òbviament, s'ha organitzat la vida, que ha acceptat hipoteques, que ha tingut fills, que ha tingut responsabilitats, i aquí hi ha una patata molt calenta, perquè no es pot arribar al límit de posar aquesta gent en una situació insostenible. Per tant, com ho diuen allò, aquelles pluges van portar aquests fangs, diríem, i ja se sap que en aigües tèrboles hi pesca tothom. Aquest és un tema complex i un tema delicat en el que jo crec que hauríem de trobar, o hauríem de trobar, una solució equidistant entre preservar la potència dels mitjans, preservar els drets dels treballadors, potser a vegades amb una fórmula imaginativa que es podria acabar d'explorar, i sobretot no perdre la capacitat de lideratge, perquè un país sense televisió, Xavier, jo crec que és més difícil que pugui mantenir-se, existir i continuar que un país sense escola. La frase de Joaquim Maria Pujol, de seguida, com dèiem, continuarem parlant del seu programa de ràdio, que és la transmissió dels partits del Barça en la TDP, que ja en porta més de 2 mesos. Fins ara mateix. Guardiola de lluny, salta un munt de jugadors, toca Belardo, ha salvat el porter, ha matat el gol, Pizzi, Pizzi, che, qué bueno que viniste, qué bueno que llegaste, Pizzi, sos macanudo. Assistència de Xavi, més capradeta per Messi, Messi, immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 Tu has narrat i, per tant, has vist tots els partits del Barça del 76 al 2013. T'ho torno a preguntar. Què ha canviat el Barça en aquests 36 anys? Ha canviat tant com els discursos d'en Casaus a la Mare de la Mercè i les celebracions dels autobusos amb els jugadors del Barça bevent cervesa. Ha canviat tant com això. Tant com això, també hem vist. Del 76 al 90 cantes una lliga, que és la de l'Urruti t'estimo, la del Benevos, la del 84-85. 25 anys per cantar una lliga. Jo no, però el Barça va estar 25 anys per aquella lliga. I tu vas estar molts per cantar-ne una. Sí. Després, en els últims 20, n'has cantat 12. El Barça ha millorat. Per què ha millorat el Barça i l'estructura i l'equip i el club? Perquè els pressupostos han eixamplat diferències amb els rivals? Perquè els àrbitres han normalitzat respecte a allò que hi havia abans? I a tu què et sembla? A mi em sembla un compendi de les tres coses. Perquè a partir d'ara jo diré el que tu diguis perquè tu en saps més que jo del Barça. No. Sí. Però jo no veig tots els partits. Tu els has vist tots. Sí, però això tampoc té... No discutirem quin... Això tampoc té tanta transcendència. He de fer una precisió. L'any 76, quan vam començar a fer futbol en català, vam començar a Ràdio Barcelona transmetent partits del Barça i també partits de l'Espanyol. Això vol dir que els primers anys triàvem el partit més interessant cada jornada. I no vam decidir-nos a fer només partits del Barcelona fins que ens vam adonar que havíem de tenir una fidelitat, una regularitat en la nostra oferta, que era la manera de fidelitzar una audiència. Perquè fent avui dia la transmissió d'un equip i la setmana següent la de l'altre i després una altra vegada, llavors això despistava l'audiència. Però amb una voluntat inicial de complaure tothom i de normalitzar la llengua tant en el Barça com en l'Espanyol, vam estar uns quants anys
a Ràdio Barcelona triant partits del Barça i partits de l'Espanyol. Després ja vam decidir fer només partits del Barcelona, després va ser quan vam acreditar ja la TDP i quan vam a Catalunya Ràdio sistematitzar les 4 hores. Malgrat la qual cosa, jo sempre he lluitat perquè l'Espanyol tingués una transmissió aprofitant alguna de les freqüències de Catalunya Ràdio. Una prova evident de la meva poca influència és que no me n'he sortit mai i que l'Espanyol a dia d'avui encara no té una transmissió de 90 minuts com mereix la seva audiència. I és una de les coses que es queixen els seguidors i els directius de l'Espanyol. Amb tota la raó del món, perquè a més em sembla una falta de respecte quan a la mitja part del partit tallem la narració de l'Espanyol per començar el nostre programa. Em sembla una falta de respecte i una cosa innecessària de fer. Em sembla lògic que si tenim contractat 4 hores per fer el Barça es respecti aquest compromís, però també em semblaria lògic que s'atengués l'Espanyol, que en aquesta ocasió jo penso que hauria de ser atès d'una manera diferent de la que està tenint fins ara. En 36 anys de viatjar pels camps d'Espanya, el baròmetre de la crispació anticuler o anticatalana, en quin punt està ara mateix? Jo crec que més o menys com sempre. Més o menys com sempre? Més o menys com sempre, sí. En els mateixos camps de sempre, també, no? Sí, diríem, hi ha camps que històricament el Barça el reben amb un punt extra d'antipatia, podríem dir, que són normalment els camps pròxims, i hi ha camps amb els que regularment se'l rep amb una determinada indiferència, des que guanya amb més simpatia, perquè la gent vol anar amb el que guanya. La gent vol anar amb el que guanya. Això de petits ja passava, no? Això passa sempre. Quan l'Indurain guanya el Tour, els bars a les 4 de la tarda del mes d'agost estan plens. Quan l'Indurain ja no guanya el Tour, els bars estan buits. Quan l'Alonso guanya a Fórmula 1, la gent s'aixeca a les 4 de la matinada. Quan jo era jove, la gent ja s'aixecava per veure les finals, la primera final de Copa Davis d'Espanya amb el Santana i l'Arilla i tota aquella colla. Tu vols veure el que guanya. Quan no guanyes, llavors és quan surten els de debò, i això també ens passa amb el Barça. Al Barça li vas fer un tomb per la vida al Pep Guardiola quan només tenia 21 anys. I tu te'n vas anar a buscar el Platini perquè et firmés una samarreta pel Pep Guardiola. Sí. Ja intuïes que seria... El Platini acabaria com acabat, no. I que el Guardiola seria tan important per la història del Barça com ha estat? Home, tan important no ho sé, però que li féssim un tomb per la vida amb un nano de 24 anys vol dir que alguna cosa havíem vist amb aquell nano. La Lliga dels 100 punts però ha arribat amb el Tito Vilanova. No sé si és la millor lliga de la història perquè és la que hem fet més punts. Saps què passa, Xavier? Puc dir una cosa amb tot l'efecte del món? Sí. Que no en tens ni idea. Sí, no en tinc ni idea. Però, a més, això de buscar el millor de la història, el millor, el més... Això em resulta... És un costum periodístic amb el que, francament, no hi acabo de coincidir, no? Valdés, el millor porter de la història. Home, doncs, ja ho entenc, que Valdés juga amb els peus com no ha jugat ningú, que té una visió de joc col·lectiu, que tàcticament permet que l'equip faci determinades coses. Però el Ramallets no l'hem vist jugar. Però... No, jo sí que l'he vist jugar al Ramallets. I a més, perdona'm, molt poc, però l'he vist jugar. No, però vull dir, només has d'agafar una fotografia o unes imatges d'aquelles del Nodo dels anys per adonar-te que el futbol ha canviat tremendament. I, per tant, és injust comparar el Zamora o comparar el Miró o comparar el Ramallets o comparar el Sadurní amb el Valdés. Perquè seria com comparar el Fangio amb l'Alonso o el Copi amb el Purito Rodríguez. És a dir, no es pot comparar. El Santana jugava amb una raqueta que era un tros de fusta, en canvi ara juguen amb unes raquetes químicament pensades per l'aleació del producte que una mànec... Avui ha arribat el Neymar. No sé si ha seguit alguna cosa d'aquesta presentació. Em sembla que li hem de dir Neymar. Ell ha dit que li diguéssim com volguéssim. Ah, sí? Neymar, Neymar Júnior o Ney. Però com se li ha de dir? Neymar. O Neymar Júnior, que és el que es posa a la samarreta. I ha dit, segons em sembla, ha dit que havia après català. Oi que ha dit una cosa d'aquestes? Que si ha Explica-m'ho, perquè això no ho he pogut que si ha d'aprendre alguna llengua, aprendrà català, i ha dit 4 frases en català prou ben apreses. I li preguntaven en català i contestava en català? Tenia una orellera posada que li feia la traducció. T'il·lusiona encara algun fitxatge? O ja has vist Cruyff, Maradona, Ronaldo, Rivaldo, Romario, Messi, Stoichkov? El fitxatge que més m'ha il·lusionat és el de la Judit Esteban, que és una noia que ens fa el centre de dades fantàsticament i que ens va proposar la Marta Carreras, que és un altre fitxatge fantàstic que hem tingut i que ens permet garantir que a la TDP tenim gent jove que ens agafa el relleu. Sí, m'has preguntat dels fitxatges que m'il·lusionen. No, ara parlarem dels teus fitxatges. Del Barça ja no, tot això ja
veus el futbol, t'agrada, l'expliques i és merament professional. Home, has estat molt dur, ara. Sí. Ara has estat és el que es mereixia la teva resposta anterior. Molt bé, Xavi, molt bé. No, el Barça és un... Ara anava a dir és un sentiment, però els de l'Espanyol se n'enfadaran perquè diuen que és la força d'un sentiment. Doncs diem que el Barça és una cosa que surt de dintre, una cosa que portes al cor, és una cosa que ha nascut en tu, que ha crescut en tu. Quan jo era petit, a casa em van comprar una samarreta del Barça i un tiet meu que era de l'Espanyol es va enfadar molt i em va comprar una de l'Espanyol, d'aquelles samarretes que a més te les compraven amb la màniga més llarga perquè et duressin 3 o 4 anys. Ben al contrari d'ara, que cada any canviem la publicitat i les franges perquè els nens tinguin una samarreta nova. Amb això també ha canviat la cosa en aquests 40 anys. Però el que jo vull dir és que la il·lusió és un concepte que a mi em resulta difícil d'introduir en les anàlisis professionals. La il·lusió va pels socis, tot això, els fitxatges mediàtics, etc. A mi, des de l'anàlisi professional, el que m'interessa és la solidesa de la gestió. I des del punt de vista de la solidesa de la gestió, més que parlar d'il·lusió, parlaria de la confiança que em desperta una gestió determinada. Callo. Te les vas empescar per poder arribar a emetre, ni que fos per internet, el Bayern de Múnich-Barça, el dia que els companys de Catalunya Ràdio feien vaga. Va ser altament criticat a les xarxes socials aquell dia per aquell fet, d'altra gent va seguir el partit com va poder. Et consideres un esquirol? Evidentment no, però comprenc que cadascú té el seu punt de vista, és allò que et deia abans. Una cosa que hem de fer, sobretot els que sortim a la passarel·la o som a l'aparador, és entendre que cadascú es mira les coses com se les mira i que el punt de vista de cadascú és tan respectable com el teu. I, a més, una cosa purament matemàtica. Hi ha coses que sumant i restant ja se saben a la vida. Jo no puc fer que tota la gent que ens està mirant ara pensi que aquest tio té raó. És impossible. Hi haurà molta gent que pensarà que no en tinc de raó. Jo he estat parlant 4 hores durant 36 anys o no sé quants anys. Per tant, tu compta quantes, cada diumenge i molts dimecres, això són centenars, milers d'hores. Calcula quantes rucades hauré dit en totes aquestes hores. Per tant, moltes vegades penso l'audiència és molt més intel·ligent que jo, sap moltes més coses que jo, la suma de l'audiència. Nosaltres som persones limitades, som persones normals, o corrents, com a mínim. Què passa? Que fem coses, després hem d'acceptar que qui ens mira les interpreti i les valori com li sembli. I per això em sembla important que tampoc ens presentem amb aquests cartells que a vegades ens posem, aquests cairons que ens posem, el mestre de no sé què, el doctor de no sé què. Són persones que fem la feina com tanta altra gent fa la seva feina. Fins quan? Fins quan faràs la TDP, els partits de futbol? Deixa'm que digui una cosa. Malgrat tot, nosaltres vam transmetre aquell partit de futbol i jo dic que jo no em considero un esquirol perquè nosaltres no vam anar ni contra la vaga, nosaltres no vam usar cap recurs de la casa i nosaltres ens vam acollir a un dret contractual que tenim, que és de transmetre els partits per la TDP.cat. Per tant, ens vam limitar a fer la nostra feina i a mantenir, una semifinal de Champions amb el Bayern de Múnich, ni que fos per prestigi, jo crec que estava bé que la féssim. I això no vol dir que no respecti les postures de les parts en conflicte en aquell cas. Dius, la TDP.cat. La TDP.cat, dissabte veu anunciar l'últim partit de Lliga que heu creat un diari digital del Barça? Sí, mira... És això, ara mateix, això és el que es pot veure si cliquéssim la TDP.cat. Això és el que estem veient en directe en aquest moment? Sí. Doncs és un intent de, ara que arriba l'estiu i que perdrem el contacte amb la nostra audiència, doncs és un intent de mantenir contacte amb l'audiència, entre altres coses perquè nosaltres som un equip de gent molt jove, la TDP.cat té un senyor gran, que sóc jo, però la resta és un munt de gent jove, amb una il·lusió, amb unes ganes, amb un coratge, amb una capacitat, amb una intel·ligència, amb un magnífic registre des del punt de vista de les seves capacitats, que m'empeny a fer coses. I som en una època en la qual, com tu deies abans, el periodisme clàssic s'està acabant, ens hem d'obrir altres línies. Jo abans et parlava de la poca previsió que hi ha hagut en el creixement de TV3 i Catalunya Ràdio des del meu punt de vista. Nosaltres aquí hem volgut, amb una certa audàcia, amb molta modèstia, amb un punt de por, però també amb molta il·lusió, fer un pas cap a les noves tecnologies i provar-nos a nosaltres a veure si som capaços de rodar això, amb la idea que si no som capaços, doncs ens retirarem. A la vida a vegades fas coses que l'encetes i coses que t'equivoques, i si som capaços, doncs venen a tirar endavant i de créixer. Una idea nova que t'il·lusiona, aquesta de la TDP.cat. Et preguntava abans, i m'he quedat a mitges, un senyor gran, com deies tu i t'autodefinies així fa un moment, fins quan farà els partits de futbol?
És a dir, el moment que es guanyen Copa, Lliga i Champions no dius o no penses potser és un bon moment, o quan marxa Guardiola potser és un bon moment per plegar? A mi m'agradaria viure tan intensament com pugui en totes les àrees del dia a dia. Tu em coneixes bastant bé i tu saps que jo soc una persona apassionada, que el que estic dient aquí ho crec, que tal vegada m'equivoqui però ho crec, que si ara anem a prendre un got de vi buscarem un vi que ens agradi, que si demà fa un bon dia ens emocionarem amb la sortida del sol, que si decidim trobar-nos un dia a Menorca farem Cosa que no hem fet mai. Cosa que no hem fet mai. És a dir, que la vida l'has de viure intensament. A mi m'agrada molt fer esport, com tu saps. Moltes vegades em guanyen quan faig un partit, però jo jugo intensament. I a vegades m'ho passo molt més bé després d'haver jugat intensament un partit, encara que hagi perdut, si penso que he estat al límit de les meves capacitats, que si guanyo un partit que considero que és un partit. Per tant, em preguntes, quan pararàs de fer partits de futbol? Doncs segurament, o quan la vida em retiri, que és una cosa que no m'agradaria que passi, perquè m'agradaria preveure-ho, això, igual que vaig sortir a la televisió abans que la televisió em retirés, però m'agradaria que mentre tenim l'estímul i sobretot mentre tingui una gent com la que tinc en aquest moment a la transmissió, som un equip, parlo en primera persona, tinc un exemple que tu em preguntes per mi, però som un equip, mentre això sigui així i els resultats d'audiència i de l'explotació de la feina siguin els que són, a mi m'agrada perquè transmeto emocions, perquè el Barça ens vincula, perquè ja sé que tenim poca estona. No, és que aquella hora, aquells 60 minuts que tanta angúnia et feien, ja fa 2 minuts que han passat. Sí que et volia preguntar, i m'ho hauràs de respondre gairebé com un titular, si et preguntés allò que els preguntaves als 41 convidats que vas tenir durant una temporada al Tom per la Vida, de, digui'm, un fet sociològic, un fet històric i un fet íntim, tu sabries dir-me què hauries triat? Amb quants minuts, quantes hores tinc per contestar això? Un minut. Un minut per les 3 coses? Sí. Trien un, digue'n un. Home, si hagués de triar un fet sociològic, podria triar l'accés de la llengua catalana a l'aparador públic. O sigui, la llengua catalana no havia sortit a l'aparador públic durant tot el franquisme i a dia d'avui, amb totes les condicions que vulguis i amb les limitacions que vulguis, la veus de pertot. Si me'n diguessis un, encara que m'agradaria parlar de molts altres. Si me'n diguessis 2, parlaria dels viatges. Això seria el fet històric? No, el sociològic, encara. No, encara. Sí, home, els viatges. O sigui, la idea del viatge... Ho estàs allargant, no pot ser. Ens faran fora. Si em fessis triar un fet històric, segur que triaria el Mundial del 78. D'Argentina? D'Argentina. Perquè hi vaig anar pel futbol en català a la cadena SER, patrocinant la Caixa. Vam contractar 8 partits, van eliminar el tercer partit d'Espanya, vaig haver de fer 5 partits que no eren d'Espanya. Els últims els vaig fer transmetent els partits d'Argentina, vaig transmetre la final de los papelitos, vaig transmetre tota la il·lusió dels argentins, me'n vaig anar a prendre copes amb ells després per les vingudes aquelles, la Valle, Florida, Santa... En fi. I tota la vida després, quan he viscut amb les informacions escrites, les barbaritats de l'ESMA, l'aprofitament de la dictadura de Videla d'aquell fenomen, la manera com van instrumentalitzar aquell Mundial, la manera com els periodistes afins al règim, és a dir, els periodistes argentins, ens tractaven a nosaltres, com ens deien, acá ves, acá no hay nada de lo que dicen, no hay nada de lo que dicen. I nosaltres, jo no tenia 30 anys, és veritat, i anàvem a fer periodisme esportiu, és veritat, però jo no vaig ser capaç d'anar més enllà, de burxar més enllà. I encara que sempre hi ha algun montonero que s'escapa, algú que va estar a Trelew, algú que et parla malament de la López Rega, algú et diu que la Isabelita era no sé què, alguna madre de la plaça de Mayo. Recordo l'Àlex Botines que venia en aquell... Sé que m'estic allargant molt, però és que el que vull insistir és a vegades els periodistes fem coses perquè anem a fer esports i hauríem de tenir una mirada més perifèrica, com diem al món del futbol. I d'això, en certa manera, me'n penedeixo públicament. Tot i les dificultats inherents al fenomen de les circumstàncies. És un fet històric que conclou ara recentment, la setmana passada, fa 10 dies, amb la mort del dictador Videla a la presó.
que mai es van penedir d'aquelles coses. Això de la dictadura aquella va ser horrorós. Havia començat el 76, feia només 2 anys que havia començat. És veritat que la Maria l'Estela, la Isabelita i tot allò havia sigut un desastre amb el López Rega i tot plegat. Però, home, aquesta gent eren uns criminals i nosaltres no ho vam... És a dir... No vau saber explicar perquè no ho sabíeu. Perquè no us vau informar prou, perquè no vau burxar prou. Perquè érem d'esports, perquè anàvem amb la SER, ens portaven als canals de televisió. Jo havia vist Canal 13 amb un capellà que parlava de les viges misèries i tal, però ells ens portaven als shows. Jo em sé recordar que el show de Pinky, uns tiberis allà, saps? És aquesta cosa que el poder, els que ens dediquem a fer comunicació, tantes vegades ens vol afalagar. Jo era molt jove en aquell moment i després, amb el pas dels anys, m'ha deixat un punt de gro a la memòria. Que s'ha notat mentre ho explicaves. Deixarem que el fet íntim es quedi per tu i t'agraïm que tu, que no concedeixes entrevistes o una cada 3 o 4 anys, hagis triat aquest programa per fer-la. Fa 4 anys que m'ho havies demanat i havíem convingut que quan passés una determinada cosa vindria i avui he vingut. Joaquim Maria Puyal, moltes gràcies i bona nit. Ens retrobarem, si vostès ho volen, el dilluns que ve en aquest mateix plató en directe amb Pere Navarro, el líder del PSC. Bona nit i que descansin.